Som en temps de Covid-19 i des de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica ens plantegem el nostre present des d'una perspectiva antropològica. És per això que avui comptem amb Josep Maria Comelles, que ha conreat alhora l'antropologia mèdica i la història de la ciència i és professor emèrit d'Antropologia Social a la Universitat Rovira i Virgili, on va impulsar el Centre d'Investigació en Antropologia Mèdica. Volem parlar amb ell sobre quin ha estat l'impacte de la pandèmia en la cultura sanitària del país. Bon dia, Josep Maria. Bon dia. Des de la perspectiva estatal occidental, la resposta a la Covid-19 ha tingut l'hospital com a eix principal. Creus que el model hospitalocèntric que tenim es consolida com a hegemònic? Fins a quin punt oculta això altres respostes i espais igual de rellevants? El model que tenim hospitalocèntric en el cas de Catalunya, Espanya, normalment quan faré referència a Catalunya perquè és el terreny habitual amb el que em moc i on he fet més recerca. El model hospitalocèntric a Catalunya es comença a pensar, és a dir, no a desenvolupar a finals dels anys 50 i s'implanta a remolc de la jerarquització de l'Hospital de Sant Pau que va fer el Carles Soler Durall a finals dels anys 60, és a dir, el 67, 66, 67, 68, que va donar lloc a dos espais hospitalaris extremadament importants per l'hospitalocentrisme posterior. Un és la primera unitat d'urgències moderna, que és la que s'obre a Sant Pau el 1969, i l'any següent la primera unitat de cures intensives que s'obre a l'Hospital del Mar, que és de titularitat municipal, és l'Ajuntament de Barcelona, el 1970. Això va associat amb una campanya de premsa molt important, vull dir que es pot seguir a la Biblioteca de la Vanguardia, on el propi Soler Durall i altres comencen a projectar sobre la societat la idea d'un model nou d'hospital i un model nou d'oferta de serveis, sobretot d'urgències. La UCI, el que també aleshores se'n deia unitats coronàries o les pròpies unitats de cuidados intensius, són considerades, per tant, espais per la urgència, espais on d'alguna manera s'estabilitza el malalt i és a partir d'aquesta estabilització que el malalt es pot recuperar. Això va representar molt ràpidament un creixement enorme de la demanda d'urgències. Vull dir, és impressionant les xifres estadístiques que tenim ja des de finals dels 70 i ja, evidentment, fins ara, on la població va incorporar d'entrada, i d'una manera bastant radical, la transició entre un model on es trucava al metge que vingués a casa i es fes càrrec de la malaltia amb un model on es agafava el pacient, se'l muntava en un vehicle, que ja la societat estava bastant motoritzada, i se'l duia amb un servei d'urgències hospitalari. Immediatament la població se'n va donar compte que, a diferència del que aleshores existia, que era el servei d'urgències ordinari o extraordinari de la Seguretat Social, així com el metge que acudia a les cases en el primer model i que anava amb un malaltí, jo mateix ho vaig fer durant uns quants anys, anaves amb un malaltí, amb un fonendo, amb un aparell d'atenció, un martell de reflexes i una caixa de medicaments bàsics, se'n va donar compte que la capacitat diagnòstica dels serveis d'urgències dels hospitals grans eren infinitament més importants i més significatives que no la dels hospitals petits. En aquell moment encara molts no estaven jerarquitzats i eren hospitals pràcticament de caire semiasilar, o bé simplement la capacitat diagnòstica dels metges d'aquests serveis d'urgència o dels metges de primària. Què representava això? Representava que els propis metges de primària o dels serveis d'urgències transferien a les urgències hospitalàries qualsevol situació que plantegés la més mínima dubte. Què implica això? Que durant 40 anys, estem parlant de 1975-80 fins a l'actualitat, la població s'ha donat compte que en situacions de crisi, la urgència hospitalària, malgrat que un s'hi pugui estar 5 o 6 hores aparcat en un passadís, és molt més resolutiva des del punt de vista del diagnòstic que el que podia fer el metge de primària tradicional o inclús els serveis d'urgències que s'han anat desenvolupant en l'àmbit dels ambulatoris o de les àrees bàsiques de salut o altres llocs d'aquest estil. Us poso un exemple. Jo visc en un poble que es diu Creixell, que està a 3 quilòmetres de Torredembarra, que és on hi ha l'àrea bàsica de salut i el servei d'urgències, i si has d'agafar el cotxe, en funció del que et passi, et surt més a compte anar directament a Tarragona, als dos hospitals de Tarragona, Santa Tecla o a Joan 23, que anar al cap de Torredembarra. Però al fi i al cap has d'agafar igualment el cotxe. Això és el que, d'alguna manera, ha arribat fins ara, i fins a l'1 de març de 2020, aquest ha sigut una mica el model, explicat d'una manera molt sintètica, amb el que ens han mogut. El Covid planteja un problema enorme,
que és que el nostre servei d'atenció d'urgències, malgrat la sobrecàrrega que sempre hem criticat d'aquest sistema, era un sistema relativament adaptat a la demanda habitual regular d'urgències. Els famosos 4.400 llits a tot Espanya i els 600 i escaig a Catalunya. És a dir, aquesta demanda s'havia més o menys ajustat, especialment la part que implicava una atenció més intensiva, com eren les unitats de cuidados intensius dels hospitals, s'havia adaptat més o menys a la demanda. És a dir, perquè inclús en els moments de més estrès per la demanda, com per exemple cada any a les epidèmies, entre cometes, de grip estacional, la imatge aquesta periodística del colapso del servicio de urgencias del Hospital de la Llebre. Los enfermos en los pasillos. Però bueno, això és una situació puntual que es produeix cada any perquè un no podia tenir en aquell moment, tenint en compte el tipus d'incidència de la grip estacional, 300 unitats de cuidados intensius o boxos d'urgències per acollir a aquesta demanda que en molts casos després es derivava a les cases. Aquesta és una situació, per tant, que és a la que havíem arribat per una raó molt senzilla. En primer lloc, que partíem de zero. De fet, quan dic que el primer servei d'urgències és 1970 a Sant Pau, estic dient que en els últims 50 anys hem tingut que desenvolupar el que a la major part de països europeus existia abans. És a dir, quan mires els escrits de finals dels anys 50 dels teòrics de la reforma hospitalària a Catalunya, l'Ignasi Aragó i altra gent, i el seu deixeble, el Soler Durall, te'n dones compte que el que estan explicant aquí és el que han vist a l'estranger als anys 50. És a dir, és el producte d'una reforma hospitalària que a Europa es produeix després de la Segona Guerra Mundial per al desenvolupament de l'estat del benestar i, per tant, per la implantació de xarxes hospitalàries de diferents nivells a tots aquests països. A Espanya, per raons pressupostàries, això va ser impossible. O sigui, el franquisme no tenia diners per financiar una xarxa hospitalària de la Seguretat Social, del seguro obligatorio de enfermedad, i d'altra banda hi havia una sèrie d'obstacles de tipus ideològic i burocràtic que fan que els debats sobre aquesta reforma hospitalària s'allarguen durant tots els anys 60, fins que es produeixen les dues primeres, diguem-ne entre cometes, modernitzacions profundes de dos hospitals, que són la primera, la de l'Hospital General d'Astúries, un hospital provincial, i la de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona, un hospital gestionat per un patronat mixte entre el Bisbat de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona. És a dir, dos hospitals que no pertanyen a la xarxa del Seguro Obligatorio de Enfermedad de l'Institut Nacional de Previsió. Després s'ha tingut que fer això, no només a Catalunya, a tot l'Estat. I en el conjunt de l'Estat, la transformació hospitalària que s'ha hagut de produir en aquests 50 anys s'ha tingut que fer ex nihilo. Hi ha una xifra molt interessant. Un de les puntes d'inversió en sanitat pública es fa el 2003. I aquesta inversió es fa probablement perquè és el moment on les comunitats autònomes del 143 han rebut les transferències de sanitat i es troben que el que els ha traspassat a l'Institut Nacional de Previsió, aleshores dit INSA, és una residència provincial a cada província i, òbviament, a l'hospital provincial que ja el tenia. I que això es tenia que completar amb una xarxa, per exemple, d'hospitals comarcals, de centres d'atenció primària descentralitzats, etc. Per tant, la situació que teníem el 1 de març de 2020 era una situació d'una precarietat absoluta, en el sentit que s'havia arribat a aquest tipus d'equipament d'una manera molt lenta, molt retardada per un problema crònic d'infrafinançament que ve des de la transició democràtica. Bé, segon aspecte. En el cas del Covid, el que es produeix és un fenomen absolutament interessant. El concepte d'unitat de cuidados intensius és el d'un espai d'estabilització de malalts als quals posteriorment se'ls ha de fer algun tipus d'intervenció terapèutica, quirúrgica o no, mèdica o quirúrgica. Però, bàsicament, la funció d'una unitat de cuidados intensius és estabilitzar el pacient perquè resisteixi a les intervencions que es faran normalment immediatament o en poc temps, o bé per recuperar pacients que surten d'un estrès quirúrgic, que són el que es coneix com les sales de reanimació, que són més o menys el mateix que una unitat de cuidados intensius una mica més light. Només hi ha algunes situacions
poc conegudes de la gent o de la població que impliquen estades llargues en UCI. Una de les més evidents és el cas dels serveis de cremats, en la mesura que en els serveis de cremats les estades a UCI poden representar setmanes i inclús en alguns moments mesos. En aquest cas, la UCI és una eina perquè el cos resisteixi fins que el cos respongui, que és una mica, si es vol, el vell principi hipocràtic de dir que la natura ho acabarà resolent. Per tant, la funció dels equips assistencials en aquest tipus d'institucions és afavorir o permetre que la pròpia resistència del pacient i les teràpies més o menys que es poden aplicar amb pèls de pell, per exemple, en el cas de cremats o altres, puguin anar quallant fins que el pacient, en un moment determinat, se'n surt. El que ha estat interessant amb el Covid és que el tipus d'evolució respiratòria del Covid ha implicat estades també d'UCI molt llargues. Estades moltes vegades d'una, dues, tres i a vegades més setmanes, amb intubació i amb ventilació assistida i sedació. I aquestes eren condicions realment molt dures, tant pels equips assistencials com per als propis familiars. No tant pels pacients, perquè un pacient sedat en coma farmacològic no s'entera massa o gens del que passa. L'únic problema que té aquest pacient, i això ho va descriure en el seu moment magistralment la Marta Llué, Llibre Perder la piel, va ser el que en les etapes de dessedació, o sigui, quan la dessedació apareix, hi ha una activitat onírica extremadament important i que pot ser extremadament angoixosa i que pot durar inclús dies. Però fora d'aquest escenari, al final, l'expectativa dels equips assistencials és una expectativa simplement d'esperar que el cos respongui, que el sistema immunològic del cos respongui i si se'l pot ajudar amb algun tipus de medicació, doncs millor. És el que ha passat ara amb el famós argument aquest de la dexametasona, perquè la dexametasona s'havia utilitzat en infeccions respiratòries de fa bastant temps, problemes respiratoris de fa bastant temps, i ara s'ha vist que també, en aquest cas, pot tenir un cert paper. Tercer punt important amb això que volia remarcar. En les UCIs, qui té el pes més important són equips assistencials, no necessàriament els metges. Els metges poden ser importants, però qui manté la UCI i qui fa possible la resistència del pacient és una combinació de professionals normalment bastant ignorats. Infermeria, auxiliars de clínica, el personal de neteja, els saladors, perquè aquests 4 perfils, més a vegades els fisioterapeutes, són els que permeten que aquest pacient que està 2, 3 o 4 setmanes intubat i que s'ha de mobilitzar i que s'ha de moure, pugui estar en les millors condicions possibles. Aquesta és la qüestió. És a dir, el metge té un paper de monitorització del cas, i moltes vegades estan en una saleta a part observant pantalles, però la lluita diària, per dir-ho d'alguna manera, són aquest tipus de personal que s'hi passa el dia en els boxes i que, a més, en el cas del Covid, han tingut que fer unes condicions molt incòmodes des del punt de vista de la protecció personal. Els equips de protecció individual són extremadament incòmodes i, sobretot, amb torns que poden ser de 8 o 10 hores. Això és bastant important ressaltar. D'alguna manera, hi ha un mite, que és el mite de la missió del metge de l'hospital que salva vides. En aquest cas, afortunadament, el mite s'ha ampliat, no només als metges, sinó amb aquests equips assistencials sobre els que he volgut insistir. Inclús jo diria que, en certa mesura, els metges han quedat una mica més desdibuixats en el seu paper, en aquest cas, i el qual també és important. Els metges sí que, els que ara sembla que tinguin la missió, no són tant els clínics assistencials, detall també a tenir en compte, que són els pitjor pagats, sinó els investigadors, els que viuen dels contractes internacionals i que, per tant, financien la seva activitat bàsicament amb recerca. Però no tant en passar-se, no tant no, en absolut passant-se 8 hores tancat amb una UCI vestit amb un EPI. Tenint en compte la teva recerca sobre la conceptualització i pràctiques al voltant del cos, la salut i la malaltia, quina és la teva definició de cultura sanitària? Jo utilitzo el terme cultura sanitària per una raó, si es vol, pràctica. El terme correcte que hauríem d'utilitzar per cultura sanitària seria molt probablement folk medicina.
medicina folk. El que antigament se'n deia medicina popular. El problema és que aquestes etiquetes ens remeten a una memòria de curanders, de bruixes, de guaridors locals, però en realitat el que tenim en aquest moment a Catalunya és una folk medicina molt medicalitzada, m'atreviria a dir que hegemònicament medicalitzada, però que és també una folk medicina. És a dir, és la manera com la població entén dues coses. Entén d'una banda quins són els seus símptomes i signes prevalents o que apareixen i que exigeixen prendre mesures, demanar ajut, automedicar-se, anar a primària, anar a urgències, però a la vegada també és la idea que aquesta cultura és una cultura en aquests moments molt més ubicua que el que podia ser quan els antropòlegs fa 50 o 60 anys treballàvem el tema de la medicina popular, diríem rural. L'última etapa en què estem actualment de medicalització, que és una etapa que comença aproximadament a finals dels anys 60-70, implica que hi ha un canvi d'èmfasi entre el que és la malaltia i el que és la salut i la detenció. És a dir, la folkmedicina actual, la cultura sanitària actual, és una cultura molt centrada en la salut individual, per dir-ho d'alguna manera. Un ha de fer una vida sana, de menjar aliments lights, té que fer exercici, té que fer esport, té que fer l'índio de 1000 maneres diferents, perquè se suposa que són maneres de prevenir malalties futures. Aleshores, dintre d'aquesta cultura sanitària s'inclou, per tant, totes les pràctiques preventives de salut, que fixeu-vos que, en el fons, moltes d'elles són pràctiques de pur lleure, o sigui, anar de vacances. També es considera que les vacances és una medicina contra l'estrès. És un tipus d'activitat que, a la banda, es transmet inclús en conductes domèstiques. Vull dir, quan la gent fa servir els rentavaixelles que limpien tanto que desinfecten más, doncs, en el fons, estan transmetent una concepció de prevenció i de salut, però que en el fons és molt individual, perquè al final el sistema el que demana és que nosaltres siguem responsables de la nostra salut. I això, per exemple, ha estat molt clar amb totes les campanyes antitabàquiques que hi ha hagut des de fa 30 o 40 anys. Bé, aquest principi, per tant, salut individual, ha sigut el principi dominant a la nostra societat d'una manera extraordinària fins a l'1 de març de 2020. M'agrada dir això de l'1 de març de 2020 perquè és com una data de referència fàcil. Aquesta cultura sanitària o folkmedicina incorpora també ja no el curander, sinó a l'hospital, el servei d'urgències, l'especialista privat, algun tipus de curander, però incorpora també el que coneixem com pluralisme assistencial, és a dir, el New Age, el Reiki, les flors de Bach, alguns el budisme zen i tota una sèrie, o les tècniques relacionades amb l'ayahuasca i demés. És a dir, és un món de recursos que existeixen, que normalment tenen el seu mercat i que aleshores la gent tria el que li sembla individualment millor per defensar la seva salut. Jo crec que aquí cal distingir dos conceptes que d'alguna manera avui crec que és important destacar. Tot això que he dit jo, aquesta folkmedicina, està basada en idees relacionades amb l'autocura. Tot està percebut d'una manera una mica terapèutica, inclús anar en bicicleta per les carreteres, però té un problema, que és que parteix d'una idea, que és que la malaltia sempre és individual. Aquest és un criteri que procedeix del concepte fundacional de tots els sistemes de seguretat social. Els sistemes de seguretat social parteixen del principi que han de donar resposta a quan algú se sent malalt o quan algú té un accident de treball. Això històricament eren malalties agudes o accidents de treball, o sigui, accidents, però resulta que en aquest moment les malalties agudes que van motivar l'aparició del seguro, inclús els accidents de treball o els accidents de trànsit, en els últims anys s'han reduït d'una manera notòria. És a dir, no és que siguin el més infreqüent, però sí que no són el principal problema que tenen els sistemes de seguro social. Els problemes de seguro social que tenen avui en dia és el que es coneix com l'atenció a malalties crònico-degeneratives o, si volen vostès, a l'envelliment. Les malalties de l'envelliment, que seria que es pot considerar una malaltia, però tampoc, perquè és envelliment,
O bé a tot això que se'n diuen ara els malalts de la societat, que tenen a veure més o menys amb idees més o menys pseudopsiquiàtriques que circulen per ahí. Això és un problema enorme perquè els nostres sistemes de seguro social operen sobre una demanda de malaltia. No són seguros de salut. O sigui, el concepte de conselleria de salut és una mica ridícul. És una conselleria de malaltia, perquè l'assegurança és de malaltia. I el nostre sistema sanitari és un sistema de malaltia. Pensin que només es dedicava en 2017 un 1% a salut pública i prevenció, el 60% a atenció hospitalària, un 13-14% a atenció primària i la resta és la despesa farmacèutica. És a dir, que estem davant d'un sistema de malaltia, on la prevenció representava un 1% de la despesa pública. Per què? Perquè la prevenció estava centrada en la prevenció de la salut individual que cada un dels ciutadans feia. És a dir, forma part de la responsabilitat del propi ciutadà de no gastar massa, perquè el seguro no està pensat més que per respondre a crisis de malaltia i m'atreviria a dir a crisis de malaltia mitjanament substancials. El problema que hi ha amb això és que una de les grans despeses del sistema és precisament el que es coneix com long-term care, que és la cura de llarg termini de la patologia aquesta crònica o degenerativa o de l'envelliment, que és on van a parar les majors partides de despesa tant en farmàcia com en atenció primària i en atenció hospitalària. El concepte d'autoatenció, en canvi, és interessant perquè autoatenció és un concepte que té un component importantíssim, fonamental, social. Autoatenció forma part del criteri que tots els grups domèstics i els ciutadans adoptem, no per la nostra protecció individual, sinó per el nostre paper en el que en alguns països se'n diu molt correctament la salut col·lectiva. A partir de l'1 de març de 2020, sempre l'1 de març de 2020, la pandèmia no l'han deturat ni els metges, ni els hospitals, ni l'atenció primària. La pandèmia l'ha deturat mesures socials i culturals d'autoatenció, confinament, mesures de precaució, prudència, consciència col·lectiva en relació al risc que nosaltres representem pels demés. I això és el que ha deturat la pandèmia. Avui és interessant que el missatge que s'està donant avui, quan s'acaba l'estat d'alarma, 3 mesos després d'haver-lo inaugurat, és precisament aquest. Dir, sigueu responsables. Però siguem responsables perquè nosaltres podem emmalaltir els altres. I aquest és un principi que el nostre sistema, la nostra cultura sanitària, des de les èpoques del seguro obligatori d'enfermedad, ha sigut exactament la inversa. El seguro obligatori d'enfermedad ens va explicar que la salut era individual i que ens oferien un servei si estàvem malalts. Ara nosaltres hem d'oferir al conjunt de la ciutadania una sèrie de conductes de naturalesa sociocultural que són les que ens estan permetent trobar la malaltia. El mite de la vacuna i el mite de la terapèutica del Covid-19 per ara són un mite, no són una realitat. No sabem aquesta vacuna si serà efectiva, no sabem si i quan serà segura i tampoc tenim gens clar a partir de la idea que en l'UVIH-Sida s'ha trobat una terapèutica per una malaltia que s'ha cronificat, que en comptes de vacuna s'utilitzi una terapèutica que redueix, en el fons, la càrrega viral del cos. Aquí són incerteses que ens plantegen que en els propers anys, i segurament durant molt de temps, nosaltres som els responsables de la salut de tots, dels joves, dels grans i dels nens. I els nens sempre que són els responsables de la salut dels seus pacients i dels seus veïns. Això representa un canvi en l'aprenentatge, un replantejament de la concepció que tenim de les malalties. I això suposo que a mig o llarg termini implicarà un canvi cultural tremendament important a les nostres societats.